Els grups municipals d'Esquerra i Junts per Cambrils han registrat una petició a l'Ajuntament del municipi per tal de sol·licitar un informe jurídic sobre la viabilitat d'execució de l'enderroc de l'edifici de l'antiga estació. Des dels dos grups que formaven govern amb Oliver Klein abans de la moció de censura apunten els dubtes legals que els provoca el fet que el consistori cambrilenc assumeixi el cost de l'enderroc, uns treballs que hauria d'assumir Adif. A més, asseguren que l'acord entre totes dues parts deixa clar que no es podrà fer ús del solar un cop l'edifici ja no hi sigui. Qualsevol dels edificis, encara que fossin petites casetes, a vegades de passos d'agulla, qualsevol edifici era responsabilitat d'ells enderrocar-la en el moment que facin doncs, el desmantellament. Per tant, vol dir que aquests 48.000 euros que ara destinarà l'Ajuntament de Cambrils a fer aquest enderroc, doncs, els ha de fer Adif. Llavors, no entenem com realment l'Ajuntament pugui actuar a casa d'un altre així alegrement. Des de l'Ajuntament ja en el plenari de pressupostos ja constava una partida de 48.500 euros per tirar a terra aquesta edificació. Des de Junts ja vam denunciar que no es podia tindre una partida econòmica per treballar en una propietat privada. No es podia. Només rebem, no rebem cap resposta al respecte. Tot mitges veritats, més aviat mitges mentides. De que allò que sí, que allò és completament legal, no en saben explicar cap motiu. En el cas que finalment s'hagués d'enderrocar aquest edifici, doncs que sigui Adif que ho faci i ens podem estalviar aquests 48.000 euros. I mentrestant, en tot cas, aquests diners també podrien servir per adequar mínimament i netejar mentre està doncs, aquest edifici com està, però una miqueta de neteja a l'entorn no li faria cap mal. Tant Mendoza com Abella reclamen al govern cambrilenc que aturi el procediment i que faci un procés participatiu amb la ciutadania de Cambrils per decidir el futur de l'espai. Tots dos defensen el valor patrimonial del mateix i les possibilitats que tindria si es conservés.